Núria, cap gos flauta impedirà que arribem al Parlament. Vinga, Felip, fot-li, en propulsió. Entesos. Ai, president! Ai, tot i la gravetat de la situació, t'he de dir que això de pujar aquest trasto és la cosa més emocionant que m'ha passat des de que... Vas néixer, ho entenc, ets d'Unió. Però l'important és que reaccionem davant la barbàrie. Avui s'ha creuat una línia vermella. No voldria ser pesat, però que consti que Jo ja ho vaig avisar. Vinga, Felip, cap a la Ciutadella. Ai! Escolteu! Ai, com que anem bé de temps, que us faria res que passem un moment per la tintoreria. Joder. Vinga, va. Ai, és que no recollia el vestit de fada. Aquell dos darrere. Dimissió! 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 No em pagueu, que no he fet res, imperialistes. Senyor Herrera, però si l'estem protegint. Sortiu d'aquí, repressors. Deixeu que la gent s'expressi lliurement. Dimissió! Dimissió! Ei, què tal, col·legues alternatius? Dimissió! Dimissió! Però, un moment, però què feu? Que jo sóc un de vosaltres. Que jo també vaig amb bici Queen on Walk. Vinga, fora aquí, home, fora! Dimissió! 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 Ho heu vist? Feu alguna cosa, no? Això amb el Saura no passava. President, la mà! Vinga, va, Núria. Vinga, també l'oció. Ai, tu pots creure? 50 euros per rentar un vestit del no-res? Oh, estic indignada! No vull dir indignada com aquests d'aquí baix, no, això és una altra cosa. Vull dir que... Felip, els pollosos envolten la Ciutadella. Acosta-t'hi. Quina llàstima que aquest trasto no porti armes. Però si m'acosto prou, els hi podem tirar uns quants cipis. Bona pensada. Fot-li música, bad boy. Dimissió! Fora polítics corruptes! No els deixarem passar! Dimissió! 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 Deixeu-me passar! Que jo no vaig al Parlament! Vaig al zoo, m'estan esperant! Segur que no és un polític disfressat? No! Jo sóc un tigre ferotge! A ningú se li escapa? Que no! Pam! Gràcies! No et recordava algú? Caramel Nadal, com s'ha colat, Aquests socialistes mai van de cara. Sempre es camuflen, com han fet amb el dèficit. Doncs mira que... Un moment! Té la paraula l'honorable Felip Puig. Gràcies, senyora presidenta. Anava a dir que la Montserrat Tura sí que dona la cara. Dimissió! Dimissió! Sisplau, nois, una mica de calma. Tot es pot parlar en democràcia. Escolta, li fotem una pintada, o què? Hòstia, mola, és subversiu. I què li posem? Què dèiem que eren els polítics? Sí, uns hipòcrites. Això! Sí, no. Hipòcrites va maco sense H. Hòstia, no ho sé. Què? Hòstia, fotre-li una X. Una X de què? De xunga! Xunga! Les bases és el diàleg. Dimissió! Xunga! Vinga, va, Felip, vés aterrant. Vigila, no ens deixis al zoo. Ja en tinc prou d'animalades. Mira, allà ens indiquen el punt exacte. Algú ha dibuixat una X. Vols dir que no és l'esquena de la Tura? Felip, coi, veus socialistes per tot arreu? Estàs obsessionat? Va, a terra.